Ens plantegem la següent qüestió. Com enfoquem, com fem el treball en competències en les nostres intervencions amb persones joves? El treball en competències constitueix des de 2006 un consens a Europa en matèria educativa. Però, què és una competència educativa? Les competències es defineixen com la forma en què la persona utilitza els seus recursos individuals per actuar de manera activa i responsable en la construcció del seu projecte de vida, tant personal com social. S'entenen com un conjunt de coneixements, habilitats, tant pràctiques com cognitives, i actituds, que sempre responen a un sistema de valors. Quines són les principals competències educatives i com podem treballar-les amb els i les jóvens? Europa defineix distints conjunts de competències que considera bàsiques o clau. Les explicarem utilitzant exemples de com podem treballar cadascuna amb un grup de jóvens. Si acompanyem a un grup de jóvens perquè prenguen decisions de fer coses, planifiquen els passos i obtinguen els recursos necessaris per a dur-les a terme, estem educant en competències emprenedores, que es defineixen com aquelles que desenvolupen la capacitat de transformar les idees en actes. Si treballem per a que siguen conscients que encara que un tema siga àmpliament difós en xarxes socials, no té per què contenir informació exacta i coneguen la manera de verificar-la comprovant múltiples fonts, estem educant en competències digitals, que fan referència a l'ús segur i crític de les tecnologies de la societat de la informació. Si facilitem que adopten un estil de vida de benestar físic i mental, estem educant en competències personals. Si en un grup fem dinàmiques i activitats de coneixement de les altres persones perquè s'escolten i entaulen converses de confiança i assertivitat, estem educant en competències socials. Si ensenyem a comparar, analitzar, avaluar i sintetitzar dades i informacions de diferents mitjans de comunicació per a treure conclusions lògiques, estem educant en competències d'aprendre a aprendre. Aquestes tres últimes, personals, socials i d'aprendre a aprendre, són les que desenvolupen la capacitat de que una persona reflexione sobre si mateixa, gestione eficaçment el temps i la informació, treballe amb altres de manera constructiva, resilient i gestione els processos d'aprenentatge. Si fem reunions de grup on els membres d'aquest s'expressen i interactuen lingüísticament, estem educant en competències lingüístiques. Dos dels marcs competencials fan referència a la comunicació, una en llengua materna i l'altra en llengües estrangeres. Ambdues comparteixen que són l'habilitat per a expressar i interpretar i per a interactuar lingüísticament. Si es fem preguntes sobre els temes dels que parlen, perquè apliquen en els seus arguments el raonament matemàtic i les evidències científiques, estem educant en competències matemàtic-científiques. Són les que fan referència a l'habilitat per a aplicar el raonament matemàtic en situacions quotidianes i a la capacitat per a explicar la naturalesa amb la finalitat de plantejar preguntes i extreure conclusions basades en proves. Si els grups amb qui treballem elaboren les seues normes amb la participació de totes les persones i basades en valors de respecte, equitat, igualtat, inclusió i convivència, estem educant en competències cíviques que preparen a les persones per a participar plenament en la vida cívica. Si treballem la comprensió d'activitats que mostren el patrimoni cultural propi o el d'altres cultures, estem educant en competències de consciència i expressió cultural, que suposen comprendre i respectar el mode en què s'expressen i es comuniquen diferents cultures per mitjà de manifestacions artístiques i culturals. Si transmetem coneixements per saber
quins aspectes de la vida personal tenen majors efectes en la sostenibilitat del planeta, estem educant en competències en sostenibilitat, que es defineixen com la capacitat d'adoptar o sol·licitar mesures que restablisquen i mantinguen la salut dels ecosistemes i milloren la justícia. En síntesi, el model educatiu basat en competències permet parlar un llenguatge comú a agents d'educació formal i d'oci educatiu. Es pot educar en competències en qualsevol dels dos àmbits, com mostra els exemples que hem utilitzat per explicar les competències bàsiques que marca la Unió Europea. Per tant, sí és possible educar en competències desenvolupant un model educatiu complet pensat per a un desenvolupament autònom i d'integració social de les persones.